encara és molt superior a la que hi va haver durant el cap de setmana, que ja en parlava bé amb l'Abel, era bastant matitzable entre el que s'havia pronosticat i el que va passar. Però vaja, anem als fets que ens ocupen i sobretot els que ens ocuparan, perquè aquesta nit que ve es preveu la més freda del que portem d'hivern. I sembla que s'han d'esperar glaçades no només a l'interior, sinó també a la costa. Abans d'anar cap a Puigcerdà, Abel, què expliques? Doncs mira, sí, de fet ara mateix ja tenim temperatures més baixes que les que teníem de bon matí. Normalment les temperatures mínimes són a primera hora del dia, doncs en molts casos s'estan produint ara. Per què? Perquè estan calmant el vent, que encara bufa a moltes comarques, però fixin-se en aquestes temperatures mínimes previstes demà. Això, a les 7-8 del matí, quan sortim de casa. 2 graus al centre de la ciutat de Barcelona, però en algunes zones, en alguns barris propers al Besòs o zones més altes de la ciutat, s'arribarà als 0 graus, igual que algunes glaçades a primera línia de platja al Maresme, o també cap al Garraf, a la que saltem ja, en zones més interiors del Baix Llobregat, o la que saltem cap al Vallès, veiem que les temperatures negatives poden arribar als 2, 3, 4 graus sota 0 en algunes zones doncs, densament poblades. Si fem un zoom cap a la resta de Catalunya, doncs veiem això, que a l'interior realment les temperatures poden baixar fins als 7-8 negatius fàcilment. En zones, per exemple, de l'Empordà o de les Terres de l'Ebre, el vent que encara bufarà no permetrà que baixi tant la temperatura, però bé, avui, per exemple, aquesta tarda, a les 4 de la tarda, Sant Climent Sescebes, a l'Empordà, estaven a 4 graus positius, però amb el vent la sensació era de 13 graus negatius. Per tant, encara que no baixi tant la temperatura en aquests sectors, la sensació serà de rigorós hivern, i mirin algunes capitals del Pirineu, Puigcerdà, on hi tenim l'Elma. No li diguis a l'Elma que a Puigcerdà està a 13 sota 0 perquè està tremolant com una fulla. Però sí. N'hi ha per tant, o no t'has abrigat prou, o què passa, Elma? Mira, l'última vegada que he mirat el termòmetre marcava menys 10. Per tant, la sensació tèrmica calculo que deu ser menys 12. Jo no sé si he fet el pixapí o què, però portava moltes cames i m'he hagut de comprar unes malles tèrmiques i el nostre camarà, el Javi, també uns guants, o sigui que anem ben abrigats, però continua fent fred aquí. Què està passant a Puigcerdà en concret, però també a la Cerdanya? Perquè avui una bona part dels nens i nenes no han pogut anar a l'escola, precisament a causa de les baixes temperatures, que s'han de sumar també als 20 sota 0 avui o es pot. I la sensació tèrmica molt més baixa a causa del vent. A llocs són molt més baixos, l'estany de Banyoles semblava que hi hagués onades, fixin-se com es movia l'aigua precisament. I a Llançà, aquí sí que anem a l'Alt Empordà, el vent ha fet que la sensació de fred baixés fins a 7 sota 0, més enllà d'aquests 14 que parlava de Sant Climent Sescebes. A Vic ha calgut retirar els tendals del mercat perquè el vent se'ls emportava, i a partir d'aquesta nit, ens ho acaba de dir l'Abel, el fred que ja tens encara serà superior a Puigcerdà, Elma. Doncs sí, bona nit, perquè s'espera que les temperatures continuïn pujant, si bé no es preveu que nevi més, el que sí que passa és que aquí, quan es manté aquest fred, la neu també es manté i apareix el glaç. I de fet, aquí com veieu al meu costat, hi ha aquests tous de neu que estan per tot Puigcerdà i que els vèiem, doncs, per exemple, també els carrers peatonals, també hi havia neu, també s'havia de vigilar per on es passava, i a sobre els cotxes hem vist fins a mig metre de neu, i hi ha una part bonica, no? És una part idíl·lica, veure també el llac gelat d'aquí de Puigcerdà, molt bonic, preciós, però la part negativa són aquestes 7 escoles que avui no han pogut obrir, uns 1.500 nens que s'han quedat a casa, demà ja podran tornar a l'escola, i també els inconvenients que pateixen doncs, la gent que viu aquí en el seu dia a dia, no? Ens deien alguns veïns que han trigat hores per treure el cotxe de casa seva perquè s'han trobat aquests tous de neu, i de fet aquí t'explicaré el rumor que corria, que és que les màquines lleva neu s'havien quedat sense sal perquè l'havien gastat tota l'última gran nevada fa uns 7 dies aproximadament, també una mica per sorpresa, ningú ens ha confirmat això, però sí que és cert que aquí tota Puigcerdà està ple de neu i s'havia de vigilar tant caminant com també amb el cotxe. Això és el que han viscut la gent que viu aquí. Home, està tot bastant brut i no es pot accedir gaire, no, al poble. Horrible, no se puede trabajar. Así que esperamos que limpien pronto, porque está muy... És el hielo, más que la nieve és el hielo. És una dificultat perquè es gela. La principal dificultat és que s'ha gelat perquè estem a baixes temperatures. Llavors, home, es fa difícil de circular perquè rellisques. Però clar, és el que hi ha, vull dir, fa molts anys que no anava d'aquesta manera. Vull dir, com un carrer que fa molta baixada i no he pogut treure el cotxe, però no passa res, vull dir, aquí estem acostumats a això. No té que passar res, vull dir, ha nevat, vull dir, és normal. El que passa és que ha nevat, és cert, amb molta intensitat durant molt poc temps i ja feia massa temps que no nevava, i aleshores tot això
torna a fer recuperar un seguit de problemes que en el moment en què neva amb una certa assiduïtat i el fred es va mantenint amb temperatures baixes, doncs crea els inconvenients que ara de sobte sembla que sorprenguin. Tot això està passant a Puigcerdà, aquesta nit la temperatura encara baixarà més i ara vostès diran, escolti, però és el Pirineu, què esperen? Sí, però és que venim d'un seguit de setmanes en què les coses meteorològicament eren molt diferents. D'aquí que el normal és que l'hivern faci fred, o hauria de ser normal que l'hivern fos fred. Però no sé si és per l'efecte del canvi climàtic o per quines circumstàncies, la sensació, i tot el que ens explicava l'Abel ho confirma, és que, fixi't en les properes hores, i concretament demà al matí, a l'hora de llevar-nos, com tindrem unes temperatures molt més fredes de les que hem tingut fins ara. Així doncs, si avui s'ha fabricat, demà una mica més.